Hola a tots, en aquest vídeo anem a resoldre la següent equació que veiem a la pissarra. Podem veure que tenim una x dins d'una arrel i una altra x dins d'una altra arrel. Per tant, es tracta d'una equació irracional. Per a resoldre una equació irracional com aquesta, el que hem de fer és aïllar una de les arrels, o bé a l'esquerra o bé a la dreta de l'equació. En aquest cas dona igual i anem a fer-ho a la primera arrel. És a dir, deixem a l'esquerra l'arrel de 3x més 1 i a la dreta anem a passar a aquesta arrel, és a dir, tenim 6 a la dreta i aquesta arrel que està sumant passa a la dreta restant, menys arrel de x més 1. El següent pas, per a poder suprimir aquesta arrel, consisteix en elevar al quadrat els dos membres de l'equació, és a dir, ens queda a l'esquerra arrel de 3x més 1 tot al quadrat igual a 6 menys l'arrel de x menys 1 tot al quadrat. Val? Per tant, aquesta equació és equivalent a l'anterior. En aquest cas tenim el quadrat amb l'arrel es cancela i així tenim, ens queda 3x més 1. I a la dreta, com podem veure, tenim una identitat notable, és a dir, tenim el quadrat d'una diferència. I sabem que el quadrat d'una diferència és el quadrat del primer més el quadrat del segon menys el doble del primer pel segon. Simplement anem a aplicar això en aquest cas. És a dir, posem tot detalladament, el quadrat del primer, 6 al quadrat, més el quadrat del segon, el segon és l'arrel de x menys 1, tot al quadrat, menys el doble, és a dir, 2 pel primer, 6 pel segon, l'arrel de x menys 1. Bé, tenim, ens queda així 3x més 1, això queda igual, i així tenim 6 al quadrat, 36, més aquest quadrat amb l'arrel es cancela i ens queda x menys 1, menys 2 per 6, 12 per l'arrel. Bé, el que hem de veure en aquest cas, l'objectiu està aconseguit en el fet de que l'equació original tenia dues arrels i aquesta equació ara mateix sols té una arrel, per tant anem progressant. Bé, anem a operar un poc i tenim, anem a passar el terme que conté l'arrel de la dreta a l'esquerra, com així està restant, passarà a l'esquerra amb signe positiu 12 per l'arrel de x menys 1. I a la dreta ens quedarà 36 més x menys 1 menys 3x. Aquest 3x que està a l'esquerra positiu passa a negatiu a la dreta i menys 1. Este més 1 passa com menys 1. Per tant, continuem per així. 12 per arrel de x menys 1 i ens queda 36 menys 1 menys 1, 34. X menys 3x menys 2x. Bé, el següent pas que hem de fer, com abans, elevem de nou al quadrat de manera que aquesta arrel puga desaparèixer. És a dir, elevem tot al quadrat, tota l'equació al quadrat, a l'esquerra, el posem detalladament, el membre de l'esquerra al quadrat i el membre de la dreta també al quadrat. Bé, aquest quadrat afecta tant al 12 com a l'arrel. 12 al quadrat sabem que és 144. Per el quadrat amb l'arrel es cancelen i ens queda x menys 1. Molt important el parèntesi, que no se'ns oblide. I així tenim de nou la identitat notable que tenim així, el quadrat d'una diferència. Tenim el quadrat del primer, 34 al quadrat, que és 1156, més el quadrat del segon, 2x al quadrat, 4x al quadrat, menys el doble del primer pel segon, 34 per 2x i per 2, això és 136x. Bé, així apliquem la propietat distributiva i tenim 144 per x menys 144. El 144 multiplica. A l'esquerra tenim 1156
més 4x al quadrat menys 136. Anem a esborrar la pissarra. Bé, continuem per ací. Com podem veure, al principi de l'equació teníem dues arrels. Havíem elevat al quadrat i havíem passat a tindre un sol arrel. Elevant de nou al quadrat hem aconseguit finalment que l'equació ja no continga arrels. I estem en aquesta situació. Ens queda una equació, com podem veure, de segon grau. El que anem a fer és passar tot a l'esquerra. De manera que ens queda a l'esquerra 144x menys 144. Aquest terme passa a l'esquerra, restant menys 1156 menys 4x al quadrat i més 136x igual a 0. Bé, si agrupem termes, tenim menys 4x al quadrat, 144 més 136 ens queda més 280x. I menys 144 menys 1156 ens queda menys 1300, igual a 0. Es tracta d'una equació de segon grau completa, com deien, però podem dividir tota l'equació per 4 i així ens quedarà més senzilla a l'hora d'aplicar la fórmula. Si dividim entre 4, tenim així menys x al quadrat més, al dividir entre 4, 280, ens queda 70x menys 1300 entre 4, 325. També podem multiplicar per menys 1 i així ens queda el primer terme positiu, x al quadrat menys 70x més 325. Doncs ja tenim així una equació, com podem veure, de segon grau completa, el més simplificada possible. Tenim a, 1, b, menys 70 i c, 325. Bé, anem a continuar per així i tenim aplicar la fórmula x igual a menys b més menys arrel quadrada de b al quadrat menys 4 per a per c, tot dividit per 2a. Si apliquem la fórmula tenim x igual a menys b menys 70 més menys arrel quadrada de b al quadrat, és a dir, menys 70 al quadrat, menys 4 per a, que és 1, i per c, que és 325. Tot partit per 2a, 2 per 1. Tenim menys menys, més menys, arrel quadrada de menys 70 al quadrat, va quedar positiu, 4.900, menys 4 per 1 per 325, que és 1.300. Partit 2 per 1, que és 2. Tenim 70 més menys arrel quadrada de 4.900 menys 1.300, que és 3.600. Tot partit per 2. Continuem per així. Tenim 70 més menys arrel quadrada de 3.600, que és 60, partit per 2. Bé, de la primera branca, amb el mas, tenim 70 més 60, tot dividit entre 2, el poso directament, que és 65, i de la segona branca, amb el menys, 70 menys 60, que és 10, 10 dividit entre 2, que és 5. Per tant, les dues solucions de l'equació aparentment són 65 i 5. Però tenim la precaució sempre una equació irracional que conté arrels que hem de comprovar si les dues solucions són vàlides. Per tant, anem a esborrar la pissarra i comprovem. Bé, com dèiem, anem a comprovar si aquestes solucions són vàlides. Comencem per la primera i tenim arrel quadrada de 3 per x, on x és 65, més 1, més arrel quadrada de x, que és 65, menys 1, igual a 6. Anem a veure si això es complís o no. Tenim arrel quadrada de 3 multiplicat per 65, que és 195, més 1
més arrel de 65 menys 1, 64, igual a 6. Així tenim 195 més 1, 196, l'arrel quadrada de 196, que és 14, més arrel quadrada de 64, que és 8, això igual a 6. 14 més 8 és 22, igual a 6. Evidentment, això no és cert, per tant, podem dir que la primera solució no és vàlida. Anem a comprovar ara la segona solució. X igual a 5. Per tant, tenim arrel quadrada de 3 per x, que és 5, més 1, més arrel quadrada de x, 5, menys 1, igual a 6. Tenim així arrel quadrada de 3 per 5 més 1, això és 16, més arrel quadrada de 4, deu ser igual a 6. Arrel quadrada de 16, això és 4, més arrel quadrada de 4, que és 2, igual a 6. 4 més 2, que és 6, 6 igual a 6, és evident que això és veritat. Per tant, x igual a 5 sí que és solució de l'equació. Per tant, la primera solució no és vàlida i la segona sí. Aquesta és l'única solució que té aquesta equació irracional. Bé, fins així seria el vídeo d'avui. Gràcies per la teua atenció i adeu.